Hola, en aquest vídeo explorarem 7 claus fonamentals per poder configurar un curs Moodle d'idiomes ideal. Primer de tot faré una petita introducció. En l'era digital actual, l'aprenentatge d'idiomes s'ha expandit més enllà de les aules tradicionals. Les plataformes en línia, com Moodle, ofereixen oportunitats úniques per a la creació de cursos interactius d'idiomes. Ara explorarem 7 claus essencials que ens poden ajudar a configurar un curs Moodle d'idiomes ideal, en el qual l'estructura, la informació, la teoria, els qüestionaris, la interacció, l'avaluació i la gamificació es combinen per aconseguir un aprenentatge efectiu i motivador. Cada clau és crucial per enfrontar desafiaments com la intermitència i l'abandonament dels cursos d'idiomes, garantint una experiència d'aprenentatge adaptada a les necessitats dels estudiants. Dissenyar i crear un curs Moodle per a l'aprenentatge d'idiomes és una tasca complexa que requereix atenció detallada a diversos aspectes. Aquí presentem, doncs, les 7 claus fonamentals per crear un curs eficaç i motivador, tenint en compte la realitat i les necessitats dels estudiants. La primera clau que veurem és l'estructura. Una estructura clara i ben organitzada és essencial per guiar els estudiants a través del contingut del curs. Dividir el contingut en mòduls o unitats temàtiques amb títols i objectius definits permet als estudiants tenir una visió global del que aprendran. L'estructura clara ajuda als estudiants a orientar-se, a comprendre la seqüència d'aprenentatge i a mantenir-se enfocats en els objectius. Els estudiants poden veure com cada unitat contribueix al seu progrés general, millorant la seva motivació i comprensió global. La segona clau important és la informació. Proporcionar informació detallada sobre els objectius del curs, els materials requerits i els recursos disponibles és crucial per a la preparació dels estudiants. L'accés a la informació abans de començar el curs i durant tot el curs permet als estudiants planificar i preparar-se adequadament. Això afavoreix una mentalitat proactiva i l'engranatge amb el contingut des del principi i al llarg del curs. La tercera clau important és la teoria. Proporcionar contingut teòric en diverses formes, com ara lliçons escrites, vídeos o enregistraments d'àudio, permet als estudiants aprendre d'acord amb les seves preferències d'aprenentatge. L'adaptació del contingut teòric a diferents formats atén les diferents maneres d'aprenentatge dels estudiants. Això millora la retenció i la comprensió del contingut. La quarta clau important són els qüestionaris. La inclusió de qüestionaris a cada mòdul ajuda als estudiants a autoavaluar-se i a fixar el contingut après. Els qüestionaris afavoreixen la pràctica i la fixació dels coneixements. Les preguntes formulades de manera adequada també poden plantejar reptes intel·lectuals que fomentin la reflexió i la comprensió profunda. La cinquena clau important és la interacció. La interacció entre estudiants i professors, així com entre els mateixos estudiants, afavoreix l'aprenentatge col·laboratiu i l'ús actiu de la llengua. La interacció promou l'ús pràctic de l'idioma en contextos realistes,
Els estudiants poden practicar la comunicació i rebre retroalimentació, millorant les seves habilitats comunicatives. La sisena clau seria la clau de la autoavaluació. L'ús d'avaluacions formatives i sumatives ajuda a medir el progrés dels estudiants i a identificar les àrees d'aprenentatge que requereixen atenció. L'avaluació proporciona una indicació clara dels punts forts i febles dels estudiants. Això permet als professors ajustar la instrucció i als estudiants focalitzar els seus esforços d'aprenentatge. La setena i darrera clau per crear un curs d'idiomes ideal és una clau molt important, que és la gamificació. La integració d'elements gamificats, com punts i jocs, pot augmentar la motivació i l'engranatge dels estudiants. La gamificació proporciona un estímul addicional per a l'aprenentatge, ja que els estudiants busquen guanyar recompenses i assolir objectius. Això pot combatre la intermitència i l'abandonament i despertar l'interès proactiu dels estudiants. En resum, un bon curs d'idiomes a Moodle, dins de la plataforma Moodle, que incorpori aquestes 7 claus, ofereix als estudiants una experiència d'aprenentatge enriquidora i adaptada, amb estructura, interacció, avaluació i components gamificats que afavoreixen l'aprenentatge continu. Un bon curs Moodle d'idiomes afronta la realitat de la intermitència sense problema i es converteix en un bon antídot contra el problema de l'abandonament dels cursos d'idiomes. Aquestes serien, doncs, les 7 claus fonamentals, essencials, per poder crear un curs Moodle d'idiomes ideal. Un salut!